sembla molt bé que hi hagi una escola de debat, o sigui, que els expliquin com debatre les idees, perquè, com he dit a la conferència, parlant es pensa. O sigui, la seqüència és parlar, escriure, pensar, no al revés. O sigui, l'oratòria, el parlar, i això des de l'home primitiu, ens porta a l'escriptura, i l'escriptura i el parlar ens porta al pensament. Per tant, com més es parli, i més bé es parli, i més bé s'escrigui, més bé es pensi. Està present a la Lliga de Debat, que és una tradició molt arrelada al món universitari, i ara formar-ne part ja per segon any, per nosaltres és molt positiu, perquè ja estem no solament a la Lliga de Debat, sinó a la Lliga Universitària, no? I això ens dona lloc a estar molt més present i que Tecnocampus porti la marca arreu. I si ets capaç d'enfrontar-te davant d'un gran públic, ets capaç d'enfrontar-te a un cap davant d'una entrevista de feina. Llavors, l'oratòria, tant per marca personal com per la feina que fas, és molt important avui en dia. La paraula que defineix tota l'experiència és que mola molt. Mola molt i t'ho passes molt bé.